insisteixo molt amb la referència que teníem a casa, perquè jo, evidentment, el duc de Fries no el vaig conèixer, quan jo neixo sóc el petit de casa, i la meva mare sempre parla del duc de Fries, tot i que el nostre pediatre en aquell moment és el doctor Rodríguez Monteverde, però el doctor Fries és sempre un referent, no? Això ja ho deia el doctor Fries ja ho explicava, a la ràdio sentíem que el doctor Fries donava aquests consells, no? En l'exposició hi ha aquest que és tan divertit, que també ens situa molt en com era el Reus de l'època, en la que diu el doctor Fries, escolta'm, que no facin petons les persones grans als nens, no? Ens podem donar compte com es transmetien les malalties i com devia anar tot plegat, no? Clar, això ho expliques ara i la gent es queda una mica distreta. Però en aquella època això s'ha de contextualitzar molt bé perquè és el que segurament vivia el dia a dia aquella societat, no?